El regidor de la CUP, Xavier Engelergues, ha anunciat la seva dimissió com a membre del grup municipal. Segons ha explicat aquest dimarts al matí, la decisió l'ha pres per motius personals, per incompatibilitat amb la seva feina actual. El regidor ha assenyalat que la seva renúncia no es deu a cap altre motiu i recorda que la CUP s'organitza de manera assembleària. Que durant un temps ho he pogut compaginar, ara me n'adono que no. Que no puc compaginar, i per tant el que sempre diem, com que nosaltres al final només fem que respondre a una assemblea, és a dir, que jo plegui o no, com a tal, no és gaire rellevant. La gràcia és que tinguem gent que sempre estigui al darrere fent la mateixa tasca que estava fent jo ara. El substitut d'Engelergues serà Miquel Reverte, primer suplent a les llistes de les últimes eleccions municipals. És militant del partit des dels inicis de la formació a Reus i des de l'any 2005 ha estat implicat en diferents moviments LGTB com l'entitat H2O del Camp de Tarragona. Fet pel qual apostarà per defensar la diversitat d'orientació sexual i combatre l'homofòbia. On ficaré incapeu, que ja se'n fica, serà a les polítiques LGTB, que últimament també s'estan implantant a través de la llei que es va aprovar el 2014 i que s'ha fet també en USAI. I que això no sigui un tema que solament se toqui el 17 de maig, que és el dia contra l'homofòbia, el 28 de juny, que és el dia de l'orgull gai. La renúncia es comunicarà en el plenari del pròxim 9 de juliol, però serà efectiva a partir del setembre. Amb aquesta dimissió, la CUP afronta també l'assemblea plenària del 14 de juliol, on l'assemblea decidirà quin paper volen afrontar de cara a les municipals de l'any vinent.